en aquest blog us parlarem del contingut del calendari de Punta Rebels 2021. A cada pàgina hi trobareu el nom de la dona referent i una foto reeditada que ha triat la participant. També hi trobareu una justificació de la dona que han triat i una cita important. A cada pàgina hi trobareu una icona relacionada amb la dona referent. A cada mes hi trobareu el nom del mes escrit en curt, els festius laborals en un color i dates assenyalades que es consideren importants per a l'equip de Punta Rebels. Una altra cosa que també trobareu al calendari és el cicle lunar, els solsticis i equinoxis. Aquest any hem comptat amb la col·laboració de la il·lustradora Gemma Capdevila per fer el disseny de la portada i contraportada del calendari. A la primera pàgina del calendari trobareu explicat el projecte de Punta Rebels 2021. A la següent pàgina del calendari trobareu un pròleg molt emotiu escrit per les dones de Jingwar. Si teniu curiositat per saber quines són les dones representades al calendari, podreu consultar les biografies on també apareixen les fotos originals. Aquest projecte no seria possible sense la col·laboració dels més de 70 punts de venda que distribueixen el calendari arreu del país. Trobareu la llista al final del calendari o a la pàgina web puntarebels.com. Després dels 12 mesos, ja ha explicat el projecte Jingwar, que és el projecte al qual aniran destinats els beneficis del calendari 2021.